L'Associació Cultural Sant Fructuós i el Museu Bíblic Tarraconense els donen la benvinguda a Anno Domini, una recreació del primer Nadal de la història. Els preguem que apaguin els seus mòbils, guardin silenci en els diferents quadres reconstructius, s'abstinguin de fer fotos en flaix i segueixin en tot moment les indicacions dels monitors que els acompanyen. Segons els evangelistes Mateu i Lluc, Jesús de Natzaret va néixer en temps de l'emperador Octavi August i del rei Herodes el Gran, poc abans de la mort d'aquest, l'any 4 abans de Crist. Per tant, Jesús va néixer 4 o 5 anys abans de l'any 0 de la nostra era. Aquest fet s'explica pels errors de càlcul en la confecció del calendari de l'era cristiana per part de l'escriptor Dionís l'Exigu, que va viure en el segle VI. Així, Jesús va néixer entre els anys 7 i 4 abans de l'era cristiana en una ciutat anomenada Betlem de Judea, a 8 quilòmetres al sud de Jerusalem. El territori de l'antiga Judea es trobava en l'extrem oriental de la Mediterrània, al Mare Nostrum, i formava part, l'any 63 abans de Crist, d'una província romana. Els territoris ocupats pel general romà Pompeu foren atorgats al govern de la dinastia del rei Herodes el Gran, aliat dels romans. Prop de Betlem encara és visible la fortalesa anomenada Herodium, palau-castell construït pel rei Herodes entre els anys 23 i 20 abans de Crist. Els estudis arqueològics confirmen que la Basílica de la Nativitat es troba dins el nucli emmurallat de la Betlem bíblica i que les grutes que es documenten sota aquest temple podrien haver tingut usos domèstics com a cellers o estables en època de Jesús. La casa on va néixer Crist faria servir una d'aquestes coves com a planta baixa i una planta superior feta d'obra. La cova, que segons la tradició fou el lloc de naixement de Crist, quedà integrada com a cripta en la Basílica de la Nativitat, construïda per l'emperador Constantí l'any 325 i que ha arribat fins als nostres dies. Les profecies. La paraula Crist ve de la traducció grega del mot hebreu Messies, que vol dir ungit. A Israel eren ungits en nom de Déu els qui eren consagrats per a realitzar una missió que venia de Déu. Era el cas dels reis, dels sacerdots i, en alguns casos comptats, dels profetes. El poble de Déu, en temps de Jesús, continuava esperant el Messies que Déu enviaria per instaurar definitivament el seu regne. Calia que el Messies fos ungit per l'esperit del Senyor, alhora com a rei i com a sacerdot, però també com a profeta. Pels cristians, en Jesús s'acompleix l'esperança messiànica d'Israel en la seva triple funció de sacerdot, profeta i rei. Així, les promeses aclamades pels profetes troben en el naixement de Jesús el seu compliment. Sentim les paraules del profeta Miquees, que va viure en el segle VIII abans de Crist. Diu el Senyor: I tu, Betlem Efrata, ets petita per a ser comptada entre els clans de Judà, però de tu sortirà el que hi ha de governar Israel. Els seus orígens venen d'antic, venen de l'eternitat. L'Anunciació a Maria. La ciutat de Natzaret està situada a la Baixa Galilea. Tot i que no figura com una vila important en temps evangèlics, comptava amb una sinagoga. A Natzaret vivien i treballaven Josep i Maria i fou la localitat en la qual Jesús va passar la seva infància. El prestigiós arqueòleg Bellarmino Bagatti excavà Natzaret entre els anys 1954 i 1971. Els seus descobriments van permetre treure a la llum el que per tradició sembla ser la casa de Maria, on apareixen evidències de culte des dels primers temps del cristianisme fins a l'actualitat. L'Evangeli de Lluc ens narra l'Anunciació de Maria de la següent forma. Al 6è mes, Déu envià l'àngel Gabriel a un poble de Galilea anomenat Natzaret, a una noia verge,
compromès en matrimoni amb un home de la casa de David que es deia Josep. El nom de la noia era Maria. L'àngel entrà a trobar-la i li digué: «Déu te guard, plena de la gràcia del Senyor, ell és amb tu». Ell es va torbar en sentir aquestes paraules i pensava per què la saludava així. L'àngel li digué: «No tinguis por, Maria. Has trobat gràcia davant de Déu. Concebràs i tindràs un fill i li posaràs el nom de Jesús. Serà gran i l'anomenaran Fill de l'Altíssim. El Senyor Déu li donarà el tron de David, el seu pare. Regnarà per sempre sobre el poble de Jacob i el seu regnat no tindrà fi». Maria preguntà a l'àngel: «Com podrà ser això, si jo sóc verge?» L'àngel li respongué: «L'Esperit Sant vindrà sobre teu i el poder de l'Altíssim et cobrirà amb la seva ombra. Per això el fruit que naixerà serà sant i l'anomenaran Fill de Déu. També Elisabet, la teva parenta, ha concebut un fill a les seves velleses. Ella, que era tinguda per estèril, ja es troba al 6è mes, perquè per a Déu no hi ha res impossible». Maria va dir: «Soc la serventa del Senyor, que es compleixi en mi la teva paraula». I l'àngel es va retirar. Josep, baró de Natzaret i descendent de la tribu de Judà, va ser cridat per Déu a prendre Maria per muller. Així, per la paternitat de Josep, Jesús naixeria dins la descendència messiànica del rei David. El viatge dels savis. La Sagrada Família fou visitada per uns savis segons el testimoni de l'Evangeli de Mateu. Podrien haver estat astròlegs babilònics, sacerdots perses, originaris de Mèdia, actual Iran, que practicaven l'endevinació i l'astrologia, o savis vinguts de l'Aràbia o de Síria. Veuran que en la representació els savis van en camells i vestits amb el característic barret frigi que identifica la seva procedència oriental. Pel seu origen, els savis no són reis. Ha estat la tradició popular que els ha fet reis i els considera com a testimonis de les nacions paganes que van reconèixer el Messies, ignorat per Herodes i el poble jueu. Un escrit del segle VI els dona els noms de Melcior, Gaspar i Baltasar. A partir d'aquest mateix segle, es representen simbolitzant les 3 edats de l'home i a partir del Renaixement, les 3 races. Els savis apareixen associats amb l'estrella. Alguns estudiosos d'astrologia aborden la hipòtesi que identifiquen diversos esdeveniments astrològics en l'horitzó del naixement de Crist. És així que, primerament, es va produir una conjunció planetària sobre l'any 7 abans de Crist entre Júpiter i Saturn en la constel·lació dels Peixos, que hauria cridat poderosament l'atenció als savis. Posteriorment, l'any 6 abans de Crist, Mart, Júpiter i Saturn s'agruparen molt a prop entre ells en una zona del cel reduïda en la constel·lació dels Peixos. Avisats per aquests senyals, iniciarien la seva partida quan l'any 5 abans de Crist apareixeria una estrella nova, la qual es mantindria visible durant més de 70 dies, temps suficient per tal que els savis arribessin a Jesús. En un pla simbòlic, l'estrella designa el rei Messies i significa la providència divina que guia la història de la salvació. És una tradició molt arrelada en les cultures grecoromana, orientals i jueva. L'empadronament. L'Evangeli de Lluc ens narra que per aquells dies sortí un edicte de Cèsar August ordenant que es fes el cens de tot l'imperi. Aquest primer cens va tenir lloc quan Quirini era governador de Síria. Tothom anava a inscriure's a la seva població d'origen. També Josep va pujar de Galilea, del poble de Natzaret, a Judea, al poble de David, que es diu Betlem, perquè era de la família i descendència de David. Josep havia d'inscriure's juntament amb Maria, la seva esposa. Maria esperava un fill. Mentre eren allà, se li van complir els dies i va néixer el seu fill primogènit.
Ja hem comentat que el naixement de Jesús de Natzaret cal situar-lo en una franja entre els anys 7 i 4 abans de Crist. El text evangèlic, però, presenta una aparent contradicció, ja que explicita que el naixement de Jesús es produí quan Publius Sulpicius Quirinus fou nomenat governador de Síria l'any 6 després de Crist. Aquest cens es produí uns 10 anys després del naixement de Crist. Com podem explicar aquesta aparent contradicció? Una possibilitat és que Lluc hagués agrupat diversos censos provincials continus en un de sol. El cens de Quirini seria el nom popular que adoptà aquesta agrupació de censos. Cal pensar que el cens de Quirini quedà de manera molt significativa en la memòria col·lectiva perquè va provocar una forta revolta encapçalada per Judes el Galileu. També hem de tenir present que l'Evangeli de Lluc fou redactat després de més de 40 anys de la mort de Crist. Una altra possibilitat és que Lluc es referís al cens general de ciutadans romans convocat per l'emperador August l'any 8 abans de Crist. En qualsevol cas, l'evangelista pretén accentuar la importància històrica del naixement de Crist posant-lo en relació amb l'emperador August. Darrere de vostès poden contemplar una rèplica de l'estàtua anomenada d'August de Prima Porta que representa l'emperador divinitzat. En el quadre escènic es representa com l'edicte havia d'arribar a les diferents ciutats a través d'emissaris imperials. L'ordre rebuda es materialitzaria en espais administratius on es procediria a l'empadronament dels ciutadans. És el cas de Josep i Maria, que havien de traslladar-se a Betlem, ja que Josep pertanyia a la tribu de Judà. Si aixequen la mirada, distingiran soldats romans dalt del pas de ronda de la muralla i el quadre escènic. Han estat representats en vestuaris d'època a la manera de la Legió Desena Fretensis, mobilitzada per Roma en aquesta àrea en temps de Jesús de Natzaret. L'anunciació als pastors. L'evangelista Lluc ens narra que, quan va néixer Jesús, a la mateixa contrada hi havia uns pastors que vivien al ras i de nit es rellevaven per guardar el seu ramat. El fet que els pastors passessin la nit al ras ens fa pensar que Jesús podria haver nascut a inicis de la primavera. A més, els ramats només es treien en els mesos primaverals quan els animals parien. La primera vegada que es troba documentada litúrgicament la festa de Nadal, en 25 de desembre, és l'any 336. Tanmateix, alguns indicis apunten que els cristians, amb anterioritat a aquesta data, ja marcaven el 25 de desembre com a festa del naixement de Jesús. És generalitzada l'opinió de la investigació que l'Església cristianitzà la festa pagana del naixement del Sol Invicte, instituïda per l'emperador Aurelià el 25 de desembre de l'any 274. Tanmateix, hi ha qui pensa que tot just va ser el contrari i que Aurelià instituí la festa al Sol Invicte per contrarrestar la celebració cristiana. Fos com fos, aquest fet va quedar marcat per un fort simbolisme. Si la festa del naixement del Sol Invicte representava per la religió tradicional dels romans el culte al déu astral per excel·lència, pels cristians el naixement de Crist representava el signe de la veritable llum que il·lumina tots els pobles. L'àngel va anunciar als pastors el naixement de Jesús com el del Messies promès a Israel. Avui, a la ciutat de David us ha nascut un Salvador, que és el Messies, el Senyor. Avui dia, a l'aldea de Beit Saur, a uns 3 quilòmetres de Betlem, es troba el camp i la gruta dels pastors on una tradició, arrelada en els primers temps del cristianisme, ubica l'episodi de l'anunci als pastors. El naixement i l'adoració dels pastors i dels savis. Josep i Maria, quan van arribar a Betlem per empadronar-se, devien hostatjar-se a casa d'algun familiar. L'Evangeli no ho determina, però sí que sabem que era una casa, perquè segons el testimoni de Sant Mateu, els savis van entrar a la casa, veieren el nen amb Maria, la seva mare, es prostraren a terra i el van adorar. Ara bé, la narració de Lluc diu que Maria va faixar amb bolquers al nen Jesús
i el posà en una menjadora perquè no hi havia lloc per a ells a la sala de l'hostal. Així, Jesús va néixer en una casa o en una establia? Totes dues coses. Les cases simples tenien una planta baixa destinada al bestiar i un pis superior que es feia servir com a habitatge. Si prenem el passatge de Lluc que acabem de citar, l'expressió «cap lloc per a ells a la sala de l'hostal», transcrita al grec, llengua original de l'Evangeli, cal traduir-la com «no hi havia lloc per a ells a la sala dels hostes». Betlem es troba en un turó calcari ple de coves. Aquestes coves s'han fet servir com a hàbitat des de l'antiguitat fins als nostres dies. La casa on va néixer Jesús devia tenir una cova com a planta baixa i una planta superior feta d'obra. Podem pensar que a punt d'infantar, Maria i Josep no van tenir més remei que utilitzar l'establia de la planta baixa, ja que la sala d'hostes estaria ocupada pels membres de la família i qui sap si per altres convidats. Després, els propietaris de la casa davant la situació farien un esforç per trobar un espai per a la Sagrada Família a la planta superior, lloc on foren visitats pels savis segons la narració de Mateu. Aquests savis oferiren a l'infant Jesús or, encens i mirra. L'encens era una resina perfumada que es cremava en honor a Déu. La mirra era una goma aromàtica que s'utilitzava per preparar els cadàvers abans d'enterrar-los. Aquests regals guarden un significat simbòlic. Amb l'or s'honorava Jesús com a rei. Amb l'encens se l'honorava com a Déu i amb la mirra se significava la seva humanitat. A continuació seguiran l'itinerari pel camí cap a Betlem, on aniran trobant diferents personatges de la societat jueva. Entre ells, soldats romans, personatges del poble i la representació del summe sacerdot amb membres del Sanedrí. El Sanedrí es constituïa com la màxima autoritat jueva en funcions eminentment religioses i administratives. A la cúspide d'aquest consell hi havia el summe sacerdot. La fugida a Egipte. L'Evangeli de Mateu ens narra la fugida a Egipte d'aquesta manera. Quan els savis se n'hagueren anat, un àngel del Senyor es va aparèixer en somnis a Josep i li digué: «Lleva't, pren el nen i la seva mare, fuig cap a Egipte i queda-t'hi fins que jo t'ho digui, perquè Herodes buscarà l'infant per matar-lo». Josep es llevà, prengué de nit el nen i la seva mare, se'n va anar cap a Egipte i s'hi quedà fins a la mort d'Herodes. Així es va complir allò que el Senyor havia anunciat pel profeta: «D'Egipte he cridat el meu fill». Diferents tradicions ubiquen el lloc de residència de la Sagrada Família a Egipte, a Memfis, Heliòpolis, Leontòpolis, ciutats on existien moltes comunitats jueves. Ara bé, l'emplaçament podria ser més a prop si tenim present que per arribar a Egipte només cal passar la frontera del domini d'Herodes.
La Sagrada Família, en condició d'immigrants, devia viure un any al país del Nil fins que retornaren de nou a la seva terra. La Sagrada Família ens recorda tantes persones al món desplaçades del seu lloc d'origen a causa de persecucions, conflictes, violència generalitzada o violació dels drets humans, que la llum de la pau de Betlem, que crema a les nostres mans, ens agermani amb totes aquestes persones que sofreixen i ens permeti reflexionar què podem fer per elles. A la sortida, trobaran un estand amb productes d'artesania i records de Terra Santa. Els beneficis aniran destinats als necessitats de Terra Santa. L'Associació Cultural Sant Fructuós i el Museu Bíblic Tarraconense els desitgen una bona nit i esperen que aquest recorregut històric els hagi enriquit i agradat. Bon Nadal!